El Club 21 és un programa en el que parlem d'empresa, parlem d'emprenedoria i, evidentment, la tecnologia està molt, molt, molt a prop. Avui ja ho esteu veient. Estem parlant de tecnologia. Cada setmana parlem de tecnologia. Hi ha una empresa al país molt important, Numintech, una empresa de telecomunicacions especialitzada en serveis de telefonia amb cloud computing, computació al núvol, serveis d'intel·ligència de negoci. És una empresa important, Numintech, del país, catalana, però amb expansió europea i internacional, i tenim com a interlocutora una periodista, una dona del país que és lúcida, que ens agrada tenir-la al programa, és la Clara Bassols, del Departament de Comunicació de Numintech. Clara, benvinguda, bon vespre. Gràcies, David, bon vespre. Un plaer aquí. Es portes un vestit molt bonic, per cert, un color molt... Et queda molt bé. Gràcies, gràcies. Et queda molt xulo. Dones llum a aquest programa. Escolta'm, parlem avui d'un tema. Cada setmana des de Numintech ens aporteu un tema vinculat amb la tecnologia, vinculat amb el món de l'empresa. Avui és un tema curiós, és un tema que jo crec que... Doncs sí, busquem una mica... Jo el desconec, jo el desconeixia. Busquem una mica sorprendre, no? Perquè parlem molt de moltes innovacions tecnològiques, però cada setmana intentem trobar alguna cosa novedosa que sorprengui. El títol és Fàbriques de tecnologia reconvertides en camps de cultiu al Japó. Això mateix. Explica'ns-ho, això. Avui el que volíem parlar una mica és de com la tecnologia d'última generació i els sistemes en el núvol estan portant el desenvolupament en molts aspectes i també pels cultius intel·ligents, pel sector agrícola, un sector de l'economia important a casa nostra i que ara mateix també no està passant un moment molt positiu i avui volem donar una mica de llum en la línia del que comentaves, David, amb aquesta proposta que s'està treballant al Japó, que passa per convertir fàbriques de tecnologia, que de fet ja passa, aprofitar l'estalvi d'energia, aprofitar l'espai per cultivar dins d'aquestes fàbriques. O sigui, tu tens màquines, tens ordinadors, tens tecnologia, tens sensors, i aleshores queden espais lliures, queden molts espais, doncs allà posar-hi cotó, per exemple. Això mateix. I que creixi cotó. O sigui, fer una plantació de cotó al mig dels ordinadors. Al mig no, però aprofitar espais de fàbriques que existeixen, no? I, per exemple, al Japó està passant molt, és una manera també de compensar la caiguda del mercat, no? De l'electrònica de consum que està passant allà al Japó, però jo trobo que és una manera innovadora. Rendibilitzar espais, també. Sí, de reconvertir una mica el negoci i veure noves opcions i seguir apostant per un sector que és important, no? Perquè el cultiu de productes alimentaris sempre serà clau. Per més que anem apostant per les últimes tecnologies de tot tipus, el menjar sempre serà menjar, no? I serà un espai que ha de desenvolupar. Un altre tema interessant que també estan treballant al Japó i que pensem que també pot ser d'interès de cara al futur pel sector agrícola aquí, és aplicar l'experiència en l'estalvi d'energia en la tecnologia d'aquestes empreses tecnològiques per modernitzar la manera que cultiven. No només on, sinó com. Clar. I aprofitar tauletes intel·ligents, per exemple, que es pugui controlar des d'un despatx, els hivernacles, els camps de cultiu amb uns sensors. Avui anem de sensors. Avui va de sensors, això. Per controlar la humitat, per controlar la temperatura, per controlar possibles canvis de clima. És a dir, estem tecnificant, modernitzant en aquest sentit tecnològicament un sector que continuarà sent clau. No? I una mica aquí és per on va el Japó, té el suport del govern japonès, de fet, en tot aquest procés, i pensem que és una idea que deixem aquí. Està superbé. I que pot ser que tingui... Jo crec que d'aquí uns anys en parlarem aquí i seguirà desenvolupant-se, no? Home, és interessant. A veure, hi ha un tema que és un tema que va creixent, que és el coworking, el concepte coworking, que són espais en els que es fan moltes coses. Hi ha com una pluridisciplinaritat, són espais compartits en els que coworking es treballa amb col·laboració, per tant, ostres, uns que estan cultivant cotó, altres que estan fent tecnologia i potser uns altres estan preparant uns iogurts, jo què sé, escolta'm, al final és un espai en el que es poden fer moltes coses, pots rendibilitzar, maximitzar aquell espai i fins i tot trobar sinergies entre diferents activitats, no? I l'objectiu, de fet, sempre és aprofitar la tecnologia, no? Aprofitar els coneixements que tenim en tecnologia per fer més eficients i més rendibles els processos. A Numintech ho fem amb les empreses, facilitant la comunicació d'empresa, fent més eficients els telèfons, els correus electrònics, tot allò que no hi pensem, fer-ho més eficient. En aquest cas és pensar com utilitzar la tecnologia per fer més eficient el cultiu d'aliments, i en aquest sector, no? Ens agrada molt la idea i l'agafem, i Numintech sempre atenta. Numintech atenta a les innovacions del món, no? Aquesta mena de radar que teniu per veure què s'està fent al món i què podeu portar cap aquí en algun moment que sigui propici, no? Clara, fes una pregunta, si et sembla. Cada setmana la Clara Bassols els hi fa una pregunta a les nostres ments inquietes, una sola pregunta,
transversal, per tant, la mateixa per als tres, i que pot ser d'interès. Intenteu ser breus, Jo, com intentaré fer cada setmana, que crec que és el paper que tenim aquí a Numintech, és sobretot seguir parlant de tecnologia. Clar. N'hem parlat bastant, de fet n'heu parlat, no?, en aquesta primera part del programa, però a mi m'agradaria fer un exercici d'intentar fer una definició de tecnologia. Cadascun des del seu sector, des del seu punt de vista, des de la seva especialitat. Per vosaltres, què vol dir tecnologia? Potser és una pregunta complicada. No. A vegades des de la simplicitat, però... Comencem parlant dels sensors. l'Aleix Canals, què és per tu? A veure, jo el primer que he pensat són les eines que ens ajuden a fer més fàcil el nostre dia a dia. O sigui, des de la primera tecnologia que podia ser un roc lligat en un pal fins a dia d'avui. O sigui, sempre són eines que ens ajuden a millorar en el dia a dia. Interessant. Molt bé, interessant. és veritat. A vegades pensem que la tecnologia només és el primer ordinador que va néixer, no? Però no, la tecnologia és una sabata, la tecnologia és allò que ens permet, cosa, no? Qualsevol pedra, qualsevol objecte, que ja no només és una pedra a la natura, la tecnologia segurament és la utilització d'alguna cosa que va ser natural i que es converteix en cultura després, és a dir, que l'ésser humà ho utilitza per un altre ús o per una altra necessitat, no? El David Poveda, fundador i propietari del grup Nova Energia, per tu què és la tecnologia? Bueno, jo afegiria a la descripció guanyar qualitat de vida. La tecnologia ens ajuda a guanyar qualitat de vida i, per què no, també a fer que el nostre planeta sigui més sostenible. Molt bé, molt bé, molt bé. I el Fèlix Tarradellas de Zúrich Assegurança? Aquesta és difícil, Clara, perquè jo soc de lletres, però bueno, tecnologia, a més del que han dit els companys, jo diria que on podríem avançar és amb les eines per conèixer què necessita la gent i què vol la gent. Aquí encara estem curts, jo diria. I el vostre invent, per exemple, se serviria bastant per això. De fet, tots esteu una mica en la mateixa línia, no? És a dir, que estem d'acord amb que la tecnologia és una eina per millorar la qualitat de vida, no?, i per fer més fàcil el dia a dia tant de les persones com de les empreses, al final, també, no? Magnífic. Gràcies, Clara Bassols, Departament de Comunicació de Numintech. Fins la setmana que ve. Gràcies, David.